Que avui tenim una taula en la qual estem representades d'alguna manera les tres generacions des de que es va bastir aquell pacte democràtic que va acabar parint la sacrosanta Constitució per a unes coses, per a unes altres coses no tan sacrosanta que tenim, i pensava un poc en això, en aquesta evolució històrica. Tenim el president Albinyana, que va ser una persona que va lluitar moltíssim per tal que aquest pacte fos realment el que havia de ser, que era un acord entre iguals i un acord per tal de garantir que la convivència fos pacífica, que a més n'hi haguera un país d'oportunitats per a totes i tots, que els valencians i valencianes tinguérem una autonomia com la que ens mereixíem, com la que es mereix qualsevol nacionalitat històrica. Malauradament no va ser així. Després va seguir la generació que d'alguna manera representaria Julià. És una generació que ha viscut plenament l'apogeu del bipartidisme, que a més també m'agradaria destacar que el bipartidisme a casa nostra va bastir un model productiu, un model que a més també es va traduir en el model de mitjans de comunicació que teníem, i vull també destacar que Julià va ser una de les primeres persones que això de que diuen que ningú en Canal 9 es queixava de la manipulació al principi i tot això, això és mentida. Ell va ser una de les persones que ja ho va denunciar quan ningú ho denunciava, per tant també crec que això és digne de reconèixer. I per últim també la persona de Ferran, jo crec que està representada la generació a la que jo també pertany, i que crec que som d'alguna manera els que hem rebut tots els avanços, o els que hem gaudit de tots els avanços que ens ha proporcionat la democratització, però d'alguna manera també som la generació, i això ho dic amb tota la humilitat, que crec que és un motor d'aquest canvi. És una generació que hem crescut amb les noves tecnologies, una generació en la qual la informació es pot compartir d'una manera molt més fluida, que no som tan dependents d'alguna manera dels mitjans de comunicació oficials i dels discursos oficials, i això crec que també ha sigut un dels motors del canvi que ha fet possible que en aquest país les coses avui per avui estiguen com estan. A aquesta comarca ningú ens ha de donar lliçons del que és plantar-se front a les injustícies, front a un model de país valencià, front a un model de comunitat valenciana, perquè això és la comunitat valenciana, en el qual el model productiu s'ha basat en la depredació del territori, s'ha basat en deixar morir els nostres sectors productius. Això també ho sabem en aquesta comarca. La indústria del tèxtil ha patit un oblit sistemàtic, no s'ha invertit en innovació, no s'ha invertit en coses que són necessàries per tal d'avançar i pensar de què volem viure en el segle XXI. Front a tot aquest model, la gent d'esta comarca sempre s'ha plantat. Així els polítics que han vingut a burlar-se en la nostra cara han tingut que entrar per la porta de darrere. Nosaltres no hem sigut precisament una gent massa submisa. I això, tota aquesta voluntat de canvi, tota aquesta voluntat de la gent que es tancava en els col·legis públics per tal de reclamar que les unitats escolars no es tancaren, perquè també som una comarca que ha patit per damunt de la mitjana els tancaments de les unitats en l'educació pública, tota aquesta gent que s'ha plantat per tal que no ens imposaren un consorci de residus que vulnerava el nostre pla de minimització que ja teníem i que ho volíem per a fer negoci, tot això es va traduir el 24 de maig, aquesta voluntat de canvi, en un resultat històric, un resultat en el qual el valencianisme polític i totes les forces transformadores, Compromís i Podem, ho vam rebentar. En la Vall d'Albaida som la comarca en la que més diferència n'hi ha entre Compromís, que va ser la primera força política, i les següents forces polítiques. Vull dir, som punters en aquest canvi que s'ha iniciat al País Valencià. Per tant, també cal remarcar que històricament els dos problemes que s'han produït per tal que hàgim arribat a la situació a la qual hem arribat, al triple 30%, n'hi ha algú que parla d'aquest triple 30% i és l'únic que m'agrada de lo que diu, el 30% d'exclusió social, el 30% de deute i el 30% de desocupació. Aquesta és la situació en la que s'ha trobat el govern del Botànic quan ha arribat a la Generalitat. Nosaltres podem invertir un poc les prioritats, podem donar a entendre que la nostra manera de governar és diferent, però no podrem realment transformar la nostra societat, no podrem realment fer un desplegament correcte de les competències que tenim, que té el nostre autogovern, si no tenim un finançament just. I això, aquesta partida, és la que es juga a Madrid. Això és el que hem d'anar a fer
a constituir un grup parlamentari valencià, liderat per Joan Baldoví, amb molta gent, un grup divers, que siga capaç de plantar cara i que siga capaç, sobretot en aquesta etapa política de canvi que s'obri a l'estat espanyol i sobretot de renovació d'aquest pacte que ja es va fer, mal fet, i que ara tenim l'oportunitat de renovar-lo, que els valencians i les valencianes estiguem en veu pròpia en aquest canvi, en aquesta renovació del pacte constitucional. Nosaltres no volem ser més que ningú, però tampoc volem ser menys, com també hem escoltat dir a molts dels nostres governants. Per tant, jo no vaig allargar-me més, crec que ja està tot dit. Estem davant d'una oportunitat històrica, tenim uns quants dies més de campanya per anar treballant-seu i ànim, endavant i a guanyar, perquè tot està per fer i tot és possible. Alemanya, un país on no fa sol, tinga una aposta més ferma per les energies renovables que el País Valencià, el País del Sol. Això com és possible? Com és possible que ens penalitzen en un 26% de peatge a les energies renovables, quan és un motor de futur, a més, és un motor també econòmic que hem de tindre ben present. Jo penso que aquestes són les coses en les quals s'ha de centrar el valencianisme polític. A mi ja no m'agrada dir nacionalisme perquè li han donat una connotació negativa. Ells, els altres, com dia Fuster, també són nacionalistes. Nosaltres el que fem és un valencianisme per a donar resposta a aquest nacionalisme que ens nega, que com dia el president, ens nega la nostra existència. Que, per tant, el valencianisme el que és una força de transformació, una força política que construeix alternatives des del territori, que construeix des d'ací pensant en global, en els reptes que té la humanitat, però actuant en local, sobre les nostres particularitats i sobre allò que nosaltres som, sentim i pensem. Al final, ser valencianistes és la nostra manera de ser autèntics en el món, de projectar-se al món i d'actuar. Simplement, jo crec que és aquesta la reflexió. I sobre el tema identitari, jo personalment opine, no tinc cap problema en la senyora Coronada. Si qualsevol dels que està així es sent més còmode en la senyora Coronada, jo no tinc cap problema. Al final jo crec que el que és important és que fem exercicis com el que hem fet en aquesta candidatura, que ens unim i que lluitem per aquelles coses que ens afecten en la nostra vida diària com a valencians i valencianes. És el nostre moment, el teu, el de tots, el de totes.